on altres partits que se'ls van fraccionar, el Partit Comunista, van marxar i van a fer uns altres partits, i n'hi havia, quan van arribar a les eleccions, n'hi havia un munt de partits amb les sigles comunista. Però tota aquesta gent no hi era. Quan nosaltres estàvem en les muntanyes, amb les guerrilles, quan nosaltres estàvem amb les persones, en les fàbriques, amb el moviment obrer, en les universitats, amb els moviments estudiantils, érem nosaltres els que estaven allà. Després, com dit, van a vindre tota aquesta gent. Sentiu parlar dels camps de concentració d'Argelers, Sant Ciprien... Va, doncs n'hi ha un camp que es diu el camp dels catalans, i aquí els maquis van a jugar un paper molt important en la liberació contra el fascisme. Van ser els que van a participar en la nou, he sentit parlar mai de la brigada nou de París, que va ser la que va liberar París, la brigada nou de Leclerc. Això és el que et dirà, va ser per un 1 de maig, perquè us imagineu com era el franquisme. O sigui, no es podia fer res. I l'1 de maig, com no es podien fer manifestacions i tal, el PSUC o sindicats que hi havia en aquell moment ens van convocar a Torre Baró. Torre Baró, on normalment es feien costellades i tal, a la muntanya, amb bocates i tal. Hi havia, eren potser, no sé, 200, 300 persones, que van fer una rotllana en què unes dones recitaven un poema, cantàvem Si jo tuviera una escoba, si jo tuviera una escoba, la sabeu aquesta cançó? Bé, era del Sírex. Astúries, pàtria, querida... I imagineu quina lluita, quin terrorisme era això. Poesia, música i tal. I de repent van arribar els policies amb cavalls a pagar-nos, a Dojo i a Bojo, i llavors... Bueno, i nosaltres ens defensava, i em van defensar de tirar pedres, però ja em van detenir i em van portar a comissaria. Jo a la Model, a l'any 69, recordo que tenia companys meus de la Joventut Comunista que els havien detingut el 1er de maig. Vaig a repassar les meves notes i efectivament ja el 1969 trobem que hi ha gent de la Joventut Comunista, de Comissions Obreres, del SUC i segurament d'altres unions, que en un barri com aquell tan marginat ja estaven organitzats, i això és important. Va haver-hi dos companys que eren comandaments intermitjos, que l'empresa els hi va dir: heu de fer una llista de tots els que van a l'assemblea, no dels que paren, sinó de tots els que van a l'assemblea. Ells ho van fer-ho, però què van fer? Com que ells també hi anaven, es van posar ells dos al davant, automàticament els van acomiadar. O sigui que la repressió era molt forta, i clar, això a nivell general doncs es notava molt. I quan hi havia una convocatòria de vaga o d'assemblea, doncs què feien els companys més significatius? Passaven per les diferents màquines, vinga, vinga, a la huelga, vinga, vinga. I bueno, era una contrapressió, diguéssim, no? Perquè la gent se sentís com... O bé, quan hi havia tallers més petits, doncs què demanaven els companys que estaven organitzats? Deien: veniu a treure de l'empresa, perquè així diem que no podem fer res més, que ha vingut un piquet i que ens ha tret, no? Vull dir que, clar, la por, com vosaltres preguntàveu, sí, doncs era gran, sí, sí. Hi havia gent que això no volia prendre responsabilitats en aquest... Sí, sí, sí. No, i deien: home, és que jo tinc família, no? Per exemple, nosaltres vam fer una campanya de no fer hores extres, fent rebel·lia amb el que hi havia. Bon dia. Com que avui és el primer dia que farem la Biblioteca Humana aquí de la Generació Stop, dintre de l'exposició que hi haurà d'aquí fins al 31 de gener, que ja es va inaugurar fa uns dies, doncs explicarem una miqueta què és això de les biblioteques humanes, d'acord? I bueno, aquí estic acompanyada de diverses biblioteques humanes, i a la sala també hi ha llibres humans perquè després podreu escoltar. Per explicar-nos què són les biblioteques humanes, Laura Fraile Vicente, que és periodista i educadora social i que avui no pot estar aquí perquè treballa a un centre de menors i els caps de setmana li toca de tant en tant treballar, ens ha preparat un vídeo. Hola, què tal? Em dic Laura Fraile Vicente, soc periodista i educadora social i us voldria compartir alguns consells de cara a la preparació d'aquestes biblioteques humanes a partir de la meva experiència com a alumna d'una formació prèvia amb la narradora oral madrilenya Estrella Escriña, en la qual jo vaig acabar fent una biblioteca humana.
Parlarem de coses com què és una biblioteca humana, el context en el que es vol activar aquesta, la importància d'escollir els participants i els criteris, alguns elements a tenir en compte i alguns recursos que us podrien ajudar. Què és una biblioteca humana? Per posar en context, la biblioteca humana és una iniciativa que surt als anys 90 a Dinamarca i bueno, sí que havia escollit aquest extracte d'un article que va escriure un bibliotecari de la Biblioteca de Roquetes, que es diu Sergi Gaper, que es diu Apunts per a una visió crítica de les biblioteques humanes dins la funció social de la biblioteca pública, que és un article en el que parla de la importància de fer aquestes biblioteques amb uns criteris per evitar que sigui una eina que no comporta una veritable transformació social i amb uns criteris ètics. I en aquest article, bueno, Sergi parla de les biblioteques humanes com una eina en la qual poder combatre prejudicis envers diferents comunitats a partir de la narració vital i autobiogràfica, que sí que aquestes biblioteques tenen una durada estimada de 15 a 20 minuts per a una audiència de persones que escolten, que són 5 o 6 persones lectores, i que després d'aquest testimoni compartit, la importància que té aquesta eina és la d'establir un diàleg que pugui permetre conversar sobre la temàtica escollida. En aquest cas, aquestes biblioteques humanes es faran dins d'una mostra, la de Generacions Top, que es podrà visitar al Centre Cultural La Model de Barcelona del 20 de novembre al 31 de gener del 2025. I bueno, està incluïda dins d'una programació d'activitats molt extensa, i en concret aquestes biblioteques humanes es podran visitar els dissabtes 30 de novembre, 7 i 14 de desembre, 11, 18 i 25 de gener, des de les 11 a la 1 del migdia. Les persones participants parteixen d'un treball previ que es va fer a la vostra associació i d'uns testimonis que ja estan recollits a la llista de reproducció del vostre canal de YouTube, que es poden visitar dins d'aquest link. I bueno, i aquí hi ha alguns noms de les persones que en principi podran participar. Elements a tenir en compte. Abans de les biblioteques humanes és crucial preparar l'espai, la importància de que sigui un espai acollidor, que convidi a l'escolta, que faciliti aquesta escolta, que es pugui evitar tenir elements que distreguin, la importància també d'oferir una llum càlida, que no hi hagi sorolls. Durant el procés de compartir aquest testimoni a les biblioteques humanes, bueno, tenir en compte que aquesta narració disposarà de l'ajuda o del suport d'un guió previ facilitat que permetrà a les persones participants tenir una estructura de la qual poder escriure o poder compartir la seva història. És important mantenir aquesta naturalitat, que no sigui una història que es pugui reproduir textualment, sinó que sigui com si qualsevol de vosaltres pogués compartir aquesta història en un espai més informal. S'ha de tenir en compte que sigui una durada adequada per a permetre conversar després, doncs 10-15 minuts. La possibilitat de donar suport a aquesta història amb un objecte que no és habitual dins de les biblioteques humanes, però que podria ser interessant. O també tenir en compte, com a qualsevol espai de narració oral, no?, la importància dels silencis, del to de la veu. Després d'aquestes biblioteques humanes, és crucial mantenir un espai de conversa en el que les persones que escolten podran preguntar, fer comentaris i també podria ser que tinguessin la necessitat de compartir la pròpia seva història, no? Doncs, tenir en compte això per a poder facilitar aquest procés i aquest espai d'escolta mútua.
finalment sí que volia compartir amb totes vosaltres alguns recursos que podrien ajudar, no?, a fer aquestes biblioteques humanes. En primer lloc, la pàgina web de la iniciativa original de Dinamarca, que és Human Library. Alguns manuals, com el que va publicar l'Aventura d'Aprender, com fer una biblioteca humana, amb alguns materials, passos, consells i recursos. Després, si doneu una ullada a YouTube, podreu veure que hi ha vídeos com aquest de Biblioteca Humana que es va fer a Biblioteques de Zaragoza, que us poden ajudar a visualitzar com es fa aquesta biblioteca humana. A la premsa va sortir fa uns mesos una notícia d'una iniciativa que es va fer a la Biblioteca de Soto del Real, a Madrid, en la qual van participar persones internes de la presó d'aquest municipi, com a Biblioteques Humanes. I, finalment, dins de Fundadeps, que és una fundació d'educació per a la salut, es va fer també una formació de Biblioteques Humanes, en la qual, com a producte final, es van produir aquests podcasts a partir de històries de les persones participants. Es pot escoltar a la seva pàgina de SoundCloud i, bueno, és un recurs més que podreu tenir en compte. Per acabar, una cita de Gabriel García Márquez. La vida no es la que uno vivió, sino la que uno recuerda y cómo la recuerda para contarla. Amb això acabaré amb aquesta petita explicació. Desitjo que hagi sigut útil per a totes vosaltres i qualsevol dubte estic a la vostra disposició. El que us anem a explicar avui, que és el guió aquest, que també podreu tenir, que ara tenen totes els llibres humans que teniu aquí. Us explicarem qui som, on vam néixer, quina data, quants anys teníem quan Franco va morir, per què vam lluitar contra la dictadura franquista i aquesta lluita què va suposar a les nostres vides en termes de repressió. Però el que sí que volem destacar és que no som víctimes, som persones represaliades, o sigui, vam ser víctimes perquè vam lluitar contra la dictadura. No van ser víctimes simplement perquè estaven allà, com passa moltes vegades a altres catàstrofes històriques, sinó que ens van perseguir per lluitar contra la dictadura. Us explicarem cadascuna de nosaltres les nostres detencions, quants anys teníem en aquell moment, quants dies vam passar per comissaria, si vam arribar des de la comissaria després o de la Jefatura Superior de Policia a la presó o no, si ens va processar o no el Tribunal d'Ordre Públic i quin dia vam sortir en llibertat o de llibertat provisional o se van complir condemna. És a dir, que us explicarem una mica per què som d'aquesta generació top. I després, bueno, podríem dir algunes coses sobre el top, que no direm ara perquè amb el PowerPoint tenia més sentit, però que ja també us passaré els llibres que hi ha. I llavors ara anem, cada persona primer, abans d'anar, us presenteu breument perquè tothom us conegui, també pel vídeo que s'està gravant, i després ja passarem allà i ara veniu vosaltres també i tu també aquí a la taula. Pots començar tu, Montse? Sí, jo soc... Espera el micro. Soc Montse Milà Estrada, vaig néixer l'any 1945 i em van detenir lligat a les lluites obreres que hi havia a una gran empresa del metall, la Maquinista Terrestre i Marítima. Em van acomiadar l'any 70 i em van detenir el 71 conjuntament amb el meu marit. Hola, bon dia. Ah, bueno, espera't. Vaig estar 17 dies a comissaria, però després no vaig anar a la presó, em van deixar lliure. El meu marit sí, va estar a la Model un temps, conjuntament amb altres companys de la Maquinista. Bon dia una altra vegada. Em dic Teresa Ferran, Baltà. Vaig néixer en un poble de la Conca de Barberà que es diu Blancafort, el 17 de novembre de 1950. Per tant, quan es va morir Franco, el nostre estimat dictador, tenia 25 anys. Vaig lluitar contra la dictadura perquè, no us ho podeu imaginar, el nivell de repressió que hi havia a tots els nivells. I vaig començar molt jove.
Als 17 anys em van detenir per primera vegada, amb un 1 de maig. Als 19 anys em van detenir per segona vegada, em van venir a buscar a casa. Als 21 anys em van detenir una altra vegada, amb una manifestació. I als 25 em van tornar a detenir i em van venir a buscar una altra vegada a casa. La primera vegada vaig estar 72 hores, la segona vegada 72 hores, la tercera vegada 10 dies perquè hi havia estat decepció i la tercera vegada suposo que les 72 hores. Continua o anem després? Ja està, després hi ha més detall. Bon dia, em dic Joan Bové Maezzo. Vaig néixer el 18 de març de 1955, per tant, quan va morir Franco tenia 20 anys. Em van detenir el 26 de setembre del 1972, després d'una manifestació a Horta en què defensivament es van tirar cotes molotov, es va cremar un jeep, van haver-hi lesionats de la policia. Llavors, bueno, els que ens van detenir, jo en aquella manifestació portava una bandera vermella, ens van fer dos dies de tortures salvatges a Via Laietana. D'allà vam passar una nit al jutjat i del jutjat ens van portar ja aquí a la Model, on després de 15 dies vaig sortir en llibertat provisional processat per terrorisme. Anys després, fins i tot quan ja no estava políticament actiu, durant el servei militar, quan es va legalitzar el Partit Comunista, vam fer una redada, bueno, sense cap motiu. Vaig estar dos mesos en un penal militar i després em van desterrar encara més lluny, això parlo del Ferrol, encara més lluny. Vaig tenir que repetir els dos mesos que havia estat al penal militar de Mili. En fi, vaig viure el període de la transició plenament per veure quin tipus de transició s'estava fent. No? Bueno, ja no m'allargo més. Bueno, jo sóc la Isabel Alonso, que vaig néixer a Salamanca el 23 de novembre de 1975. Per tant, quan va morir Franco tenia 22 anys i sóc de la generació del Tribunal d'Ordre Públic perquè vaig lluitar contra la dictadura des del moviment estudiantil. El crit que més deien era amnistia i llibertat, en això confluíem tots els grups polítics, que la primera cosa que necessitaven era la llibertat, però hi havia projectes també de fer una societat millor, més justa, més, almenys més a llarg termini. Em van detenir tres vegades. La primera va ser a València l'1 de maig del 1975. Hi ha moltes detencions als voltants de l'1 de maig, perquè realment era un dia que ara és una manifestació legal i, per tant, tranquil·la, amb banderes i primaveral. I llavors, per anar a una manifestació del 1 de maig, em van detenir a mi, crec que també a tu, Joan, la primera vegada. No. Ah, no? A tu, no? Exacte. I, bueno, la segona tenia en aquell moment 18 anys. La segona vegada va ser ja a Granada perquè em van expedientar a la Universitat de València per la mateixa cosa, no podia trepitjar la universitat. I a Granada em van detenir dues vegades i vaig estar la primera vegada 72 hores a la comissaria i la segona vegada, que va ser el 10 d'octubre del 75, i Franco va morir el 20 de novembre del 75, o sigui que l'última vegada va ser a 30 dies, a 40 dies de la mort de Franco, i vaig estar 8 dies a la Jefatura Superior de Policia de Granada, que era on estava estudiant. Bueno, d'allà em van processar, em van enviar a la presó de dones de Granada, que ara està derruïda, i em va processar el Tribunal d'Ordre Públic. Quan va morir el dictador, jo sóc de les persones que ens va indultar Juan Carlos el 25 de novembre del 75, però els jutjats no es van enterar perquè jo vaig continuar presentant-me cada 15 dies. Havia sortit de la presó el 13 de novembre del 75, 7 dies abans de la mort de Franco, en llibertat provisional encara. I bueno, sóc membre de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques, precisament per continuar fent memòria perquè això no es torni a repetir. Hola, bon dia. Soc la Conxita Sánchez. Vaig néixer a Sevilla a l'any 1954. Tenia 21 anys quan va morir Franco
i tenia 20 quan em van detenir, el 74. I a mi em van detenir no per anar a la manifestació, sinó per convocar la manifestació del primer de maig. Convocava aquesta manifestació, per tant, repartien propaganda il·legal i bueno, em van detenir per incitar a la subversió i a la rebel·lió. Vaig estar a Via Laietana, és l'única detenció que he tingut. Vaig estar 5 dies a Via Laietana. Després vaig ser processada pel TOP perquè bueno, en el procés de la detenció es va produir un incident que en principi ells consideraven que podíem ser un grup terrorista. I bé, després vam estar, bueno, vam ser processats pel TOP i vaig i un dels companys, ens van detenir a 4 i un dels companys va venir a la Model i a nosaltres, a les xiques, que eren 3 xiques, ens van, 3 noies, ens van deixar en llibertat provisional. I vam estar pendent de judici, ens demanaven 5 anys de presó, però bueno, va arribar l'amnistia i llavors no vam tenir que anar a la presó. No sé, si de cas després continuem parlant. El meu nom és Domènec Martínez i vaig néixer en 1949. Per tant, quan va morir Franco jo tenia 26 anys. Em van detenir perquè als 17 anys em havia organitzat a la Joventut Comunista de Catalunya, que eren les joventuts del SUC, un primer de maig també, i patit fins a que va acabar la dictadura 3 detencions, una al 67, la comissaria de Terrassa, una al 69, que va ser sota jurisdicció militar, vaig passar per la caserna de la Guàrdia Civil, per la Capitania General de Barcelona i va acabar aquí, a la Model. Per això després poder explicar alguna coseta d'aquest espai. Val la pena dir que el 69 és l'any que va morir Enrique Ruano, no va morir, el van assassinar, que és un personatge que després explicarem quan tinguem ocasió de treballar en petits grups, però que també a l'any 69, aquí no sé si heu vist una pel·li que es diu El bus del 47, doncs també em vaig trobar nois de la Joventut Comunista de Torre Baró que ja estaven aquí l'any 1969. Bé, finalment em van detenir també el 1976, ja s'havia mort Franco, però, clar, els comunistes teníem la consigna de sortir a la superfície com fos. Es van detenir en una reunió a Madrid que estava, i es van acusar, jo el que tinc penjat a casa meva és l'acusació de que estaven preparant les mobilitzacions del 1 de maig del 76. Per aquesta raó es van aplicar la llei antiterrorista, es van tenir a la Direcció General de Seguretat 8 dies, havien prorrogat fins a 15, però van sortir en 8, i vaig anar a parar a Carabanchel. Igual que avui estem explicant aquestes coses aquí a la Model, Carabanchel no ho poden explicar perquè s'ha enderrocat la presó. Per això aprofito per dir, ei, el dia 12 farem una jornada sobre la importància dels espais de memòria com aquest. I sóc membre de l'Associació Catalana de Persones Expreses Polítiques del Franquisme. Doncs jo sóc en Ramon Morales Morago. Vaig néixer a Daimiel, província de Ciutat Real, i vaig arribar a Mataró als 14 anys. Als 16 anys ja estava organitzat a la Joventut Comunista i als 18 anys, que encara els tenia, van fer una manifestació per l'ensenyament gratuït i contra l'estat de cessió a l'Escola de Formació Professional Miquel Viada, en Mataró. La manifestació eren uns 30 joves i estava controlada una mica per la falange, perquè sabien que es feia, i van impedir que fessin la manifestació. Doncs van tindre un enfrontament amb ells i en van detindre a 13 persones que van vindre a parar tots aquí a la Model, més 2 dones que van anar a la Trinitat, a la presó de dones que està allà a la Trinitat. No van tenir judici, però sí que van passar primer per el capità general militar de la regió, que era Pérez Vinyeta en aquell moment, però
després, per uns motius que encara sabem, no van tenir judici i no van estar processats. Després jo vaig estar detingut una altra vegada perquè treballava en una empresa Gasol, que era una fàbrica de medias que feia que treballaven 400 o 500 treballadors i van llançar una tableta de comissions obreres i amb aquesta tableta em van detindre. Vaig estar tot el dia, tota la nit a comissaria i després van a vindre a detindre'm una altra vegada. La meva mare va cridar que està aquí la policia i jo vaig saltar per una finestra d'un balcó, bueno, per una finestra d'una façana més alta d'un pis i mig. No arribava a dos pis, però vaig caure sota el capó del vehicle policial. Vaig trencar la cama, però vaig sortir corrent i no em van poder agafar. I al cap d'un mes, que ja m'havien tret l'escaiola i tot allò, anava per el carrer i em van detindre, em van segrestar la policia i perquè no em van portar a la comissaria. Em van fotre quatre cops de punts i em van estirar els cabells i, bueno, i em van llançar amb el cotxe en marxa. O sigui, em van detindre, no vaig arribar a la comissaria, però em van obrir la porta i em van llançar amb el cotxe en marxa. No anava massa ràpid, però el suficient per fer-me molt mal, que em va fer una esquerda molt gran, on vaig tindre que anar a un doctor que coneixia, que era amic nostre, i em va fer quatre punts de sutura. Després, l'última vegada que em van detindre va ser a conseqüència d'una acusació que ens van fer per terrorisme, el meu germà era amb mi. Jo em vaig escapar, el meu germà va estar detingut 5 anys i jo vaig estar 5 anys a l'exili, a Bercier concretament. Quan jo vivia a l'exili és quan va morir Franco. La meva dona va vindre i va dir que havia mort Franco i doncs van anar a casa d'espanyols que n'hi havien i van celebrar-ho. Després em van assabentar que no havia mort, que faltava encara uns quants dies. A la segona vegada que es va morir, sí, que ja van fer una concentració davant del consulat, un viticonsulat que n'hi havia a Bessier en aquell temps. Per tant, quan va morir aquest criminal de guerra, que no té un altre nom, jo tenia 25 anys, més o menys, i bueno, el dia següent es van a fer manifestacions per celebrar la mort del dictador. Vas vindre aquí el 25 de març del 77. I ja, amb això ja tinc prou. Jo sóc en Santi López Ramírez. Jo vaig néixer a Tetuán, al Marroc, fill d'espanyols, i vaig arribar a Mataró doncs, el 64, 1964. Vaig néixer el 19 de novembre del 56. Quan en Franco va morir, doncs jo acabava de fer 19 anys. Ell va morir el 20, jo el 19, vaig fer 19. Em van detenir una vegada. Va ser a Mataró, a finals de febrer de 1975, o sigui, en Franco ja hi havia allò de la flebitis i tot allò, i va ser per una manifestació llampec, que dèiem, les manifestacions relàmpagos, que organitzàvem la Joventut Comunista, precisament en aquella reivindicant la llibertat de Pablo Morales, el seu germà, que era un membre de la Joventut Comunista de Mataró, detingut, que hem dit que vindrà un altre dia d'aquests. Bueno, no em van detenir a la mateixa manifestació, jo estava organitzant-la i estava en una cantonada, allò que toques el pito, tires els pamfletos i li cau directament els pamflets a dos membres de la brigadilla de la Guàrdia Civil que estaven a l'altra a la cantonada. Bueno, en aquell moment no em vaig escapar, vaig sortir corrents i a la nit, això era mitja tarda, em vaig canviar de roba, tot allò, però a mitja tarda doncs, vaig anar a un lloc que no havia d'haver anat
no havia demanat, per seguretat no havia de passar, i per allà estaven aquests membres de la brigadilla controlant gent jove, etc. I evidentment em va ficar en un cotxe i punta de pistola, i tota la nit sí que vaig rebre també tortures, la cigüenya i la del quiròfan també, que alguns d'aquí ho poden explicar millor que jo, però a mi també m'ho van fer. I el típic interrogatori pel qual la Joventut Comunista, alguns ens havíem, diguem-ne que adiestrat, ens havien explicat que ens podia passar, o sigui, més o menys no ens deien que això hi va ser gratis ni nada. Però bueno, l'endemà a mitja tarda em van portar a la presó, el qual era a la presó de Mataró, i l'altre dia era festa, vaig continuar allà, em van posar a part dels comuns, em van posar aïllat, i l'altre, que ja no era festa, uns dos advocats del PSUC, de Mataró, van poder anar al jutjat i treure'm abans de que jo arribés al TOPS. Al final, jo no vaig rebre mai cap citació del TOP, vaig tornar a veure un expedient quan vaig fer la mili, perquè em van enviar xafarines, però això ja va ser un parell d'anys després. Ja està. Això sí, jo militava a la Joventut Comunista de Catalunya i ja feia coses i tal a les Comissions Obreres de Mataró. Ja veieu que això és una biblioteca amb diversos toms, eh? O sigui que avui us estem donant la turra. A veure, jo em dic Roser Rius. Vaig néixer el maig del 47, el 17 de maig del 47. O sigui, quan va morir Franco tenia 28 anys. Els 28 els vaig fer a la presó. M'havien detingut un any i pico abans a Madrid, vivia a Madrid. Ens van detenir, ens van acusar d'associació i propaganda. La sort va ser que no hi havia estat d'excepció i per tant vam estar 3 dies detinguts, 72 hores, amb la qual cosa és més fàcil resistir la tortura. Ens van torturar, jo vaig tenir després un judici de faltes contra la policia, perquè tant en la presó com en la mateixa Direcció General de Seguretat, on ara hi ha la Comunitat de Madrid, i on es neguen a dir que allò havia estat una seu de la tortura franquista, diuen que el franquisme allà no hi va posar els peus, o sigui, llavors no sé qui era, de qui era la policia, també van dir que jo tenia lesions. Les lesions es tenia als peus. Em van picar amb porres a la planta dels peus durant molt de temps, a part d'aquestes altres coses, la roda i una sèrie de qüestions. Tot i que jo pertanyia a la Lliga Comunista Revolucionària i era un partit en el qual realment la qüestió de seguretat estava organitzada i sabien que algunes coses no les havíem de fer. Per exemple, intentar no autotorturar-nos, que hauria sigut el cas d'aquesta tortura que se'n diu la cigonya, que és que et posen les mans aquí sota, et quedes a la gatzoneta i et van picant per tot arreu mentre tu vas donant toms. Em vaig negant això, em van fotre hòsties, etc, perquè no ho hauria de fer, i per això se me'n van emportar a un altre lloc i em van pagar aquesta torra. És molt important que penseu que per què ens organitzàvem és perquè no hi havia cap llibertat, les llibertats democràtiques de les quals disfrutem avui en dia, ni una. No hi havia cap possibilitat. Les dones, a més, encara estaven més explotades, encara estaven més agredides. I això és important, les raons per les quals gairebé, et sortia sol que tenies que organitzar per fer alguna cosa. No tothom ho va fer, però els que veiem aquelles desigualtats a tots els nivells, al barri, inclús a la família, a les empreses on treballàvem o al lloc on estudiàvem, pensaves, ostres, aquí, si jo no responc, com canviarà això? I t'organitzaves, tenies un amic, tenies un conegut, i això és el que et portava a organitzar-te. Bé, doncs això, quan morí Franco, ja us ho he dit, tenia 28 anys, portava un any i pico a la presó de Madrid, a Yeserías. Jo estic organitzada a la Comuna Presos ni Preses del Franquismo de Madrid perquè va ser les persones que vaig iniciar allà, encara que ja vivia aquí, però tota la meva gran, diguem-ne, gent amiga i gent amb qui vaig estar a la presó i tal són de Madrid, però estic també molt en contacte aquí amb l'associació amb la qual penso que estan fent un treball molt bo. Y colaboro siempre que puedo. Yo es que estoy acostumbrado a hablar en las asambleas de trabajadores de la construcción y como no teníamos en aquellos tiempos posibilidad de tener micrófono, pues a bozarrón limpio, pegando voces, nos entendíamos. En lugares donde había 8 o 10.000 trabajadores, 5.000... Bueno, pues empezaré primeramente diciendo que me llamo Antonio Rodríguez Avellaneda, que nací en Andalucía,
un 11 de agosto de 1943, que en el año 1961 sufrí mi primera detención en Granada por ser militante del Partido Comunista de España. Estuve un 34 días encerrado porque el gobernador civil de la época nos metió, o sea, una multa de 25.000 pesetas, que en 1961 eso equivalía a 2 años de trabajo en la construcción, como trabajaba yo. Yo cobraba 250 pesetas a la semana, pues multiplicado por 100 eran 25.000 pesetas. Como que lógicamente, en el momento de entregarnos la comunicación de la sanción, nadie tenía dinero, por supuesto, ni allí ni en ningún sitio, pues aquellas 25.000 pesetas se convirtieron en un mes, o sea, en un mes de prisión, en la cárcel Modelo, que también se llamaba Modelo en aquellos tiempos. Se ve que le gustaba aplicarle el calificativo de Modelo a todas las prisiones. Bueno, total que estuve un mes en la cárcel. Allí, pues, aprendí muchas cosas. Entre otras, pues, aprendí lo que era la lucha por los derechos de las personas, por los derechos de los trabajadores. Aprendí lo que era el franquismo, aprendí qué es lo que era la dictadura. Yo entré prácticamente analfabeto. Yo solamente tenía un poquitín de conciencia porque mostraba mi rebeldía contra la guerra de Vietnam. Y la guerra de Vietnam que llevaron a cabo los imperialistas norteamericanos concienció a mucha gente joven, especialmente yo me conciencié, y hasta hoy no he perdido la conciencia de clase. Considero que la gente tiene que luchar, la gente tiene que ser demócrata, la gente tiene que, si eres trabajador, tienes que intentar afiliarte a un sindicato de clase para poder defender tus derechos. Y eso es desde que se nace hasta que se muere. Un trabajador no puede votar a su enemigo de clase, que es el patrón, y el patrón por lo general milita en los partidos de derecha. Y si no se tiene claro eso, pues te pueden engañar perfectamente en las campañas electorales, que en las campañas electorales todo el mundo ofrece el oro y el moro. Parece ser que no hay diferencia entre lo que ofrece uno y lo que ofrece otro. La diferencia está en que después de tener tu voto llega al poder y hace lo contrario de lo que te ha prometido. Yo no sé si en la Modelo la pisé en 1969 con motivo del estado de excepción que implantó Franco el 15 de enero de ese año, de 1969, y estuve junto con un montón de compañeros de Mataró y de Cataluña 2 meses aquí, 2 meses encerrados, hasta que el régimen franquista se vio obligado a levantar un mes antes el estado de excepción, porque ese año en España, en el Teatro Real de Madrid, se celebraba el Festival de Eurovisión, que ese año lo ganó la Salomé, porque el año anterior lo había ganado la con la Marcia, ¿eh? Bueno, estuvimos aquí dos meses, y después de salir de aquí, pues continuamos luchando, porque nosotros salíamos de las cárceles con más moral, y más cuando veíamos que el franquismo se veía obligado a reprimir, y cada vez más, porque cada vez era más débil. Tened en cuenta que después de 1969... a Franco solamente le quedaban 6 años de vida, y 2 años más para que se pudiesen celebrar las primeras elecciones generales de 1977. No, es más que nada, es que lo mío es un libro breve, ya veis que es un libro de consulta breu, però sí que he estat molt ràpida i no he dit. Jo vaig militar i quan em van detenir, estava en bandera roja, ¿vale? Políticament, en bandera roja, Comissions Obreres, sindicada en Comissions Obreres, en la clandestinitat i després en el SUC. Ho dic perquè, bueno, perquè no havia comentat quina era la meva afiliació política i sindical, i que vaig lluitar des del moviment obrer, des del moviment veïnal.
Mal? O sigui, i volia que això quedés clar. Després també explicar-vos que els dies que vam estar a Via Laietana va ser un centre de tortura. Mal? Tot i que costa reconèixer, però va ser així, va ser un centre de tortura, i també la vivència, que abans també la companya ho comentava, la vivència tinguda d'aquesta experiència de lluita contra, bueno, per reivindicar els drets i la democràcia, en el cas de les dones, va ser també doblement o triplement complicat, perquè vam patir també les tortures i el maltractament d'una manera molt diferenciat al que patien els companys, amb tot el respecte a el que patien els companys, però sí que voldria que això també quedés clar de com les nostres vivències, també el fet de ser dona i ser dona jove, tenia moltes més complicacions i era molt més i era molt dur. I només era això, simplement matisar aquestes qüestions. Vale? Gràcies. Perfecte. Doncs ara marxem allà a la quarta galeria, a la zona habilitada per la Biblioteca Humana, i us organitzem en Biblioteca Humana. Vale? Doncs gràcies per estar aquí i seguim. I gràcies especials als alumnes que han estat aquí a la primera fila rebaixant la mitjana d'edat del grup. Dels jesuïtes del Clot, que el professor, que tots els jesuïtes estan treballant ara el tema de la memòria a partir d'un encàrrec que hi ha hagut a l'Autònoma, a la Facultat d'Educació de l'Autònoma. Els jesuïtes han encarregat com es poden treballar la memòria històrica a l'alumnat, i Antoni Santi Esteban i el seu equip els han fet, una de les coses a fer és contactar amb les associacions memorialistes. Anem cap allà. Gràcies.